Thank you.
Thank you.
Thank you.
Continuar, m'agradaria que el professorat pugés a l'escenari. Abans de fer l'entrega de les orles i acabar aquesta cerimònia, després d'aquest magnífic concert en aquest lloc, que ens estem ja acostumant a ser molt resilients, no? Que a vegades si és per la pluja, avui ens ha tocat el vent, però tot i això som, ens sabem adaptar i ha pogut ser magnífic aquest concert. Donar les gràcies per la confiança que ens heu fet les famílies i l'alumnat, i per creure en els valors que intentem inculcar-vos al llarg de la vostra trajectòria en el centre. Ens porteu, gairebé es podria dir, tota una vida amb nosaltres. Vau entrar per la porta del conservatori de ben petits. Altres us heu anat incorporant en diferents etapes més tard, però està clar que totes i tots heu hagut d'esforçar-vos i treballar de valent per assolir molts reptes i arribar fins on sou ara, aquí. M'agradaria posar en valor el que sabem que us emporteu, que és una gran motxilla de viatge plena d'eines i recursos que us permetrà afrontar molts dels reptes que us trobareu al llarg de la vida. I no només parlem de l'aprenentatge musical en si, d'haver pogut interpretar aquest concert d'avui, o ser capaços de tocar una partitura, sinó que, fins i tot, molt més important que tot això, tot el que heu anat desenvolupant tots aquests anys conjuntament. La concentració, l'esforç, l'organització, la perseverança, la il·lusió, la motivació, la curiositat, el treball en equip, l'amistat, l'ajuda i el companyerisme. En definitiva, a ser millors persones. Valors que els heu anat desenvolupant el dia a dia, a mesura que apreníeu a entonar una nota, analitzar un passatge, afinar, a resoldre un problema. Busqueu, cerqueu el que us apassiona, esforceu-vos i lluiteu per aconseguir-ho, amb tossuderia i sempre amb optimisme. Desitgem que continueu fent servir aquesta motxilla de viatge, la continueu omplint de recursos i amistats i us pugui acompanyar tota la vida mentre perseguiu incansablement els vostres somnis. Com deia el poeta, que tot està per fer i tot és possible. De tot cor, moltes gràcies per tots aquests anys. Bé, doncs anem a donar pas ja a l'última part de l'acte, que és l'entrega de les orles. Agrairíem que pugés també una representant de l'AMPA que té uns detalls per a
tota aquesta promoció. Bé, us anirem cridant, podeu tornar després al mateix lloc i al final pujareu tots amb l'orla per a fer-nos la foto final. Començo. Pide Caltozano, tejedor, en l'especialitat de violoncel, li farà entrega de l'orla al professor d'harmonia, Joan Vidal. Estel Vestradent, Arasa, especialitat de Fagot, li farà entrega a la seva professora d'instrument, la Carol Gallà. L'Antoni Castellà Camarasa, especialitat de percussió, li farà entrega el seu professor d'instrument, l'Andreu Roig. Gisela Conesa Cartes, violoncel, li farà entrega el professor de música de cambra, Perelli Portolès. Joel Espanya Belert, especialitat viola, li farà entrega al seu professor d'instrument, David Mateu. Teresa La Vega Roig, especialitat saxofon, li farà entrega al seu professor d'instrument, Rubén Domingo. Laura Marín Gorgas, especialitat oboè, li farà entrega al seu professor d'instrument, Jordi Bonilla. Maria Martínez Gisbert, especialitat viola, li farà entrega el seu professor d'instrument, David Mateu. Aroa Minerva Tomàs, especialitat de cant i violí, li farà entrega al professor de cambra, Peregrí Portolès.
Joan Manel Monclús Subirans, especialitat de clarinet, li farà entrega al seu professor d'instrument, Ricardo Forner. Martina Montesó Sanz, especialitat clarinet, li farà entrega el seu professor d'instrument, Ricardo Forner. Mariamo Asif Cortés, especialitat de cant, li farà entrega el professor de música de cambra Peregrí Portolés. Dafne Serna Ralda, especialitat saxofon, li farà entrega el seu professor d'instrument, Rubén Domingo. Aurèlia Torné Subirats, especialitat violí, li farà entrega el seu professor d'instrument, David Mateu. Mar Ventura González, especialitat de fagot, li farà entrega a la seva professora d'instrument, Carol Gallant. Álvaro Viñas Ballbé, especialitat de trompa, li farà entrega la professora d'acompanyament, Clara Llop. Juan Wuxu, especialitat piano, li farà entrega a la seva professora d'instrument, Clara Llop. Si sou tan amables de vindre tota la promoció per fer-nos una foto conjuntament. Thank you.
Bé, doncs moltes gràcies, moltes felicitats a tots i a totes i gràcies també per acompanyar-nos en aquesta festa de graduació de final d'estudis de musicals de grau professional. Que tingueu molta sort, que continueu fent molta música, al nivell que siga, i us portarem sempre, tal com ha dit l'Albert, sempre us portarem al cor. Moltes gràcies.